Món Obert. Solidaritat i comunicació a Ràdio L'Hospitalet. Bon dia a tots i a totes i benvinguts a una nova edició del Món Obert, del programa de Solidaritat i Cooperació de Ràdio L'Hospitalet. Us parla Elisabet Cortiles, en nom de tot l'equip de SICOM, Solidaritat i Comunicació. Hola, què tal a tots i a totes? Jo sóc Elisabet Cortiles i a partir d'ara estaré amb vosaltres, si voleu, tots els dissabtes a Ràdio L'Hospitalet en el programa Món Obert. És un programa que fem des del SICOM, Solidaritat i Comunicació. Primer fem una tertúlia amb alguns convidats, parlem de temes d'actualitat, també tenim entrevistes vinculades també a aquesta actualitat que ens ha portat tota la setmana i a la segona hora fem diverses seccions, una, els contes del món ara mateix, després també tenim Tinguem la crisi en pau amb en Pep Caballol i també un altre apartat dedicat a les iniciatives de les ONGs que es fan a l'Hospitalet. És possible fer un estat de dret fonamentat en un govern així? Món Obert és segurament la primera iniciativa de comunicació que vam posar en marxa Solidaritat i Comunicació SICOM. La data exacta l'hauríem de situar sobre el 1993-94. Vam començar a Ràdio Gràcia donant a conèixer la feina de les associacions solidàries, que en aquell moment hi havia un cert boom i començaven a sortir. Després vam passar a fer el programa a Ràdio 4 i des de fa 7 anys el fem a Ràdio L'Hospitalet. En aquest temps la preocupació continua sent la mateixa, donar a conèixer què fan les associacions, les persones, les administracions que treballen al camp de la cooperació, però hem potser entrat una miqueta més en el fons del debat de la cooperació per veure si la cooperació que es fa correcta, entrar en un món més de matisos. I des de Ràdio L'Hospitalet el que ara fem és una mica la culminació de tot el procés del que hem après al llarg d'aquests 15 anys. Els objectius del programa de ràdio, d'aquest i de tots els pocs que es fan en el món de la cooperació, és contribuir a difondre les iniciatives solidàries que es fan des de l'Hospitalet o des de Barcelona, des de Catalunya en general, pel món de la cooperació, i també contribuir a saber una miqueta buscar quines són les millors vies de cooperació. És a dir, totes les iniciatives reconeixem bona voluntat, algunes són millors que altres, i el que intentem en el nostre programa de Món Obert és, d'un costat, donar a conèixer aquestes iniciatives i de l'altre, entrar una miqueta en el debat de veure quina és la millor cooperació que es pot fer per aconseguir aquest món millor possible que volem construir. Doncs a mi el que m'agradaria aconseguir, a partir d'ara, dirigint i presentant el Món Obert, és que totes les persones que participen en el nostre programa tinguin més veu, facin més fàcil la divulgació de les seves activitats des de les seves ONGs i associacions, i que els oients puguin saber la gran quantitat d'iniciatives que es fan des de Catalunya, també que es fan des de l'Hospitalet de Llobregat, i les persones que venen que en donin la seva opinió, que ens intentin explicar l'actualitat internacional, sobretot també l'actualitat social que tenim aquí a Catalunya, i que la facin més fàcil, que la facin més comprensible per als nostres oients.